pròxim rival del Joventut en Lliga ACB és el València Bàsquet. És un equip que no se li dona gens malament a la penya. Les últimes dues visites del València a Badalona s'han saltat amb 2 victòries consecutives per part de la penya. I a les visites a València, la temporada passada, amb pròrroga inclosa, van guanyar els valencians. Fa 2 anys, 71-70, a la mínima també van guanyar els valencians. Però fa 3 temporades la penya va aconseguir guanyar de forma clara 89-102. Per tant, és un camp i un rival que se li dona bastant bé en els darrers anys. Per part de la penya segueix la baixa d'Andrés Feliz, és dubte per unes molèsties al peu, i veurem com van l'evolució de resta de jugadors. Està per veure si Taylor Cook podrà arribar a jugar al partit. Els punts forts del València destaquen el tir de 3, 37% d'efectivitat. També van molt bé en tirs de 2, gairebé un 55% d'efectivitat. Tenen un gran balanç entre l'ofensiu i el defensiu i és un equip que mou molt bé la pilota, gairebé 18 assistències per partit. També destaquen en el rebot defensiu i a la parcel·la ofensiva són bastant fiables en el triple des dels 45 graus i sobretot carreguen molt l'atac ofensiu a la banda dreta del seu joc. S'haurà d'anar en compte especialment amb Brandon Davis, amb Semi Ojeleye i amb Chris Jones, les 3 puntes del triangle ofensiu que anoten des de gairebé qualsevol punt i que són letals. A més, estan començant a moure la banqueta i el València és bastant diferent del que entrenava a Montbrú. Les claus per part de la penya serà recuperar jugadors com per exemple Shannon Evans, un ex-valencianista que estaria bé que tragués el seu millor joc contra els seus ex. També recuperar Andrew Andrews, que està anotant molt poc i se'l troba a faltar. I seguir potenciant, i com estan fent molt bé, Yannick Crac i Michael Rosis, que s'assemblen molt alliberats amb en Dani Miret. Ante Tomic i Andrés Feliz haurien de ser els punters, però sense el dominicà tocarà buscar una altra opció. Veurem si Brosianski és capaç de fer el pas endavant i Busquets ajudar. La penya pot plantar cara i la penya hauria d'intentar, com a menys, competir fins al final.